La paraula pista prové del terme italià que s'escriu el llit i es pronuncia igualet, igualet que en valencià. Pista és el senyal o indici que ens porta al descobriment d'un fet. En les novel·les de misteri, per molts sospitosos que apareguen, el culpable sempre és el mateix. L'assassí és el majordom! Ui, no, que va, jo no he fet res! Quan parlem de pista, també ens podem referir al rastre que deixa un animal al seu pas. Una carrera i dos màsters per acabar així. Ai, trobem tipus molt diferents de pistes. Les pistes d'aeroport, encara que de vegades no hi trobem avions, les pistes de Fórmula 1, que no costen un euro als contribuents, o les pistes d'atletisme, ideals per a practicar esport. Però sense cap dubte, les pistes on hem gaudit de valent són les de les discoteques. Disculpa, Mónico, estudies o treballes?